Un renovat pavelló poliesportiu acollirà aquest dissabte la segona trobada de colles infantils de gitanes. Hi participaran Santa Eulàlia, Lliçà d'Amunt, l'Ametlla i Canovelles. I a més de les dades, un dels fils argumentals serà la cultura de la pau. Durant la ballada també es presentarà oficialment una auca en què han participat les 4 colles. Entre 120 i 150 nens i nenes de Santa Eulàlia, Lliçà d'Amunt, l'Ametlla i Canovelles participaran a la segona ballada infantil de colles de gitanes del Vallès Oriental, que aquest dissabte acollirà el poliesportiu municipal. En total seran 7 grups. Primer dansaran individualment, colla per colla, i després els 4 pobles participaran en un ball de cintes conjunt. La jornada també inclourà una exposició paral·lela sobre la cultura de la pau, la projecció d'un audiovisual i un espectacle infantil. Una altra activitat destacada serà la presentació d'una auca sobre les gitanes, una de les primeres que es fan sobre aquest ball. Hem preparat una auca entre els pobles que participarem a la trobada infantil. Per una part ens vam trobar uns quants representants de les colles dels grans o ensajadors o que estaven a la comissió de cada poble i vam preparar els rodolins. I per una altra els nens han fet uns dibuixos i després, a partir dels nostres rodolins i dels dibuixos, hi ha hagut persones expertes que hi entenen, que ho han arreglat i ha quedat una auca més bonica. L'organització d'una ballada infantil de gitanes és una iniciativa que va néixer l'any passat a Canovelles, a proposta d'aquest municipi i també de Santa Eulàlia i Lliçà d'Amunt. L'objectiu és que els nens i nenes que ballen gitanes es trobin almenys una vegada a l'any i es coneguin. Santa Eulàlia recollirà dissabte el testimoni de la primera edició.